No saps on ho van aprendre tot els teus pares? Aprendre què? Ets un bruixot, Harry. Ets un Hagrid, Harry. Calleu d'una vegada, tros de... Era un bon lloc? Enyores la família? Nascuda en captivitat. Pare! Mira! El Harry de la carta! Teva, qui vols que t'escrigui a tu? Ens en sortirem, malgrat que sembli que de fet ningú ens entén. Anirà a l'escola de bruixeria més bona i més important del món. I tindrà el director més fabulós que Hogwarts hagi vist mai. Rubeus Hagrid. No penso pagar mai més. No torneu a insultar Rubeus Hagrid davant meu. Benvingut a la ronda d'all. Mira, només es tracta d'entrar a la paret amb decisió entre les andanes 9 i 10. Que hi ha algú? M'intrigava saber si un dia ens veuríem, senyor Dumbledore. Sol... Que heu vist una granota? Un noi que es diu Neville n'ha perdut una. No. L'avi Siseta em parlava de bon matí al portal, mentre el sol esperàvem i els carros veien passar. Draco Malfoy. El meu nom et fa gràcia? Cabells rogencs i l'uniforme d'algun germà. Només pot ser un Weasley. Rubeus Hagrid. I ha marxat. Deu pensar que està tancada. I ho estava. Ja sé per què ho estava. Controla les masmorres! Ui, que s'alarmi! Mai els espanyols han matat els catalans. Trevor! Trevor! Xxt, fuig! Aquí vas, Ney, hauries de ser. Ni vosaltres tampoc. Us ho impediré. Neville, de debò que em sap greu el que faré. Petrificus totalus. Us ho impediré. Petrificus totalus. Us ho impediré. Neville, de debò que em sap greu el que faré. Diguin amunt. Amunt. És leviosa, no leviosa. Per què no ho proves tu si ho saps fer tan bé? Au, va. Wingardium leviosa. Una remembola. És una escombra. Una remembola. Això no és només una escombra, Harry. És una Nimbus 2000. Una remembola. En quart lloc, Gryffindor amb 312 punts. Tercer lloc, Gryffindor
amb 352 punts. En segon lloc, Gryffindor, amb un total de 426 punts. I en primer lloc, amb 472 punts... Puff era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria. Hagrid, qui te'l va donar l'ou de drac? Quina cara feia? No ho sé, no li vaig veure. No es va treure la caputxa. Però amb el foraster hi devies parlar, no? Sí. Hogwarts. S'han de tenir en compte uns esdeveniments molt recents i he de concedir Ronald Weasley una mort terriblement dolorosa. Visca! Sí. Això és per tu. Gràcies, Hagrid. Ets un bruixot, Harry. Ets un bruixot, Harry. Rubeus Hagrid. Rubeus Hagrid. Tindrà el director més fabulós que Hogwarts hagi vist mai.